Benvingudes i benvinguts als tutorials elaborats per part de la comunitat CBTIC per a l'alumnat, per al maneig o per al funcionament d'aules. En aquesta ocasió anem a explicar-vos com manejar-se per als distints curs que pugueu tindre en la plataforma i una xicoteta explicació dels fòrums. D'acord? Per a manejar-se per als diferents cursos que teniu disponibles, simplement teniu dues opcions per a navegar. La primera és anar a Mis cursos i en qualsevol d'estos cursos, quan punxeu, us apareixerà el curs. D'acord? Si jo volguera tornar al lloc, aniria a àrea personal i tornaria a la pàgina inicial. Una altra manera de poder manejar per als cursos és en la pàgina mateixa, en la pàgina principal, veure els que tinc ací i anar manejant-me mitjançant les fletxes o els números que tinc ací baix. Això quant al que és el funcionament del desplaçament entre els cursos. Ara, una de les coses que heu de tindre en compte i que és molt important són els foros. Aleshores, n'hi ha diversos tipus de foros. Els foros s'heu de fixar una miqueta perquè són una ferramenta de comunicació amb el professorat i per tant són importants. Tenim per una banda els fòrums d'avisos que es creen per defecte quan es forma un curs i com vegeu així posa subscripció forzosa. Això significa que només entrar al curs esteu subscrits al foro i vol dir que forçosament esteu inscrits al foro per a participar. Per què? Perquè normalment així és on s'anuncien totes les novetats que el mestre vos pot dir o vos pot donar. I de la mateixa manera, recordeu per a navegar, tornaria a traure al curs, n'hi ha un tipus de foros que no són de subscripció forçosa, que són els foros de comunicació professor-alumne. Com vegeu, ací no posa subscripció forçosa, posa subscripció opcional. Això significa que si vols el pots subscriure al foro i si no vols no el subscrius al foro. De manera que si tu et subscrivires al foro podries tindre una comunicació directa amb el professor. I una tercera manera, per dir-ho d'alguna forma, que són els foros de preguntes generals del mòdul, en el que, com vegeu, també es dona una subscripció automàtica. Això significa que totes aquelles preguntes que els alumnes fan respecte a l'assignatura es posen en aquest foro, de manera que tots els alumnes puguen veure quines són les coses que interessen a l'alumnat. Així, com vegeu, apareixen les respostes que n'hi ha a cada pregunta que planteja l'alumnat. Fins ací l'explicació del funcionament d'aules per a l'alumnat. Sabeu que podeu consultar més informació en el canal de CVTIC i en el canal de YouTube de CVTIC.